València, a hora d'esmorzar davant d'un restaurant de menjar ràpid, trobem un refresc gran. També és habitual consumir-los en anar al cine. Una moda XXL que arrela i que a Nova York prohibiran si així ho aprova el seu ajuntament al març del 2013. L'alcalde de la ciutat vol limitar els envasos d'aquestes begudes a menys de mig litre i evitar la seva venda a cines i restaurants. Estan preocupats per l'obesitat dels ciutadans. Els metges valencians aplaudixen la iniciativa. Qualsevol iniciativa que, que pretenda atacar aquest problema de l'obesitat como es el reducir la ingesta de productos altamente energéticos y que pueden aumentar, aumentar peso, me parece totalmente correcta. En los últimos años se ha visto un incremento muy importante en la ingesta de este tipo de productos altamente energéticos y que en gran parte, no digo en todo, pero en gran parte pueden ser la causa del aumento en la epidemia de obesidad que estamos viendo. Consumir estos bebudes en grandes cantidades afecta directamente la salud, o digo en el sespers, pero los consumidores valencianos no están tan perdiar este hábito. Es lo mejor del mundo. n'hi ha, ha, que posar bots més, més grans i per a beure més. Al final van acabar prohibiéndonos hasta lo que, no sé, poniéndonos una dieta. Pues muy mal, porque beba la gente lo que le apetezca. Campanyes nord-americanes com esta adverteixen de la quantitat de calories que representa consumir estes begudes en grans quantitats.